El bombo ja està girant. L'Associació de Famílies d'Alumnes Flor de Neu de Berga i el Vòlei Gironella han assolit el tercer premi de l'apartat d'entitats del sorteig de la doble d'ahir i s'han emportat 10.000 euros. L'AFO, en declaracions a Televisió del Berguedà de la seva presidenta, Sílvia Cruzafont, diu que destinarà els diners a comprar material escolar i altres propostes perquè els infants puguin gaudir encara més del fet d'anar a l'escola. El Vòlei Gironella, en veu de la seva presidenta, Laura Racero, diu que destinarà els 10.000 a aspectes relacionats amb la jornada de presentació del club, divers material esportiu i per la següent temporada. L'handbol Berga i el bàsquet Berga han repartit premis gràcies a dos números de la categoria individual. En total han repartit uns 22.700 euros entre les dues entitats. L'handbol ha estat premiat amb un tercer premi de 10.000 euros, dos quarts de 1.000 euros cadascun i set cinquens de 100 euros a cada bitllet. En el cas del bàsquet Berga ha repartit un tercer premi de 10.000 euros. Els mountain runners també han sigut afortunats i han repartit un total de 12.700 euros amb un premi col·lectiu que oferia 25 euros per bitllet premiat a la terminació guanyadora, en aquest cas el número 33. Amb aquesta bona xifra de diners, el Berguedà espera fortuna al pròxim sorteig de la Loteria Nacional de demà dijous i el de cap d'any previst pel dia 31 de desembre. Premiado con 4 millones de euros en cada serie.